Hola? Sí, sí, és 10 de 10. És una passada. Exacte. Mira, això. És 10 de 10. Hola, jo sóc Snow. Avui som 27 de maig de 2025. Vaig notar la cama dreta molt millor. Encara costa, però ho noto més. És difícil d'explicar. Ho noto més la cama dreta. Després vaig jugar a Impact. Impact. És un joc de taula. Però em costa expressar, però ho provo. La taula no. Caldero i uns daus. I ja està. Dos jugadors, o tres, o quatre, o cinc. El principal del joc és reunir tots els daus sense jugadors. Per dos jugadors, 8 daus. Per cada... I 3, un menys, 7. 4 jugadors, un menys, 6. 5 jugadors, 5 dados. I el dau posa a dintre un dau. 8 daus i 8 daus. Això, dos opcions. Tira un dau més o para i recull el foc, per exemple. I següent torn. De color blanc, negre, nul, passa el torn i treu el nul i fora de partida. I quan queda sense daus, se l'emporta, és un Big Bang. L'altra persona tira tots els daus i ja està. La teoria és complicada. La pràctica és més fàcil d'entendre. Vaig jugar amb el Cesc al Impact i està xulo el joc. Per què? I contínuament. Mira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Per què? Per què? M'agrada el HOTS. No sé per què, però m'agrada. El LOL està bé, però hi falta algú. Per mi és el meu favorit al HOTS, Heroes of the Storm. M'agrada el LOL, però amb amics, per exemple. Adeu, que vagi bé i fins una altra. El dijous, HOTS. Sí? Sí. Adeu.